Bona tarda, sóc l'Arnau Pros i us dono la benvinguda des del pavelló Joan Abellart a la retransmissió d'aquest partit de bàsquet de la jornada 18 de Copa Catalunya Femenina que enfrontarà el Club Bàsquet Valls Lear contra l'Snat femení Sant Adrià, retransmissió que us ofereix Xala Televisió. Farem un repàs dels dos equips, tant del Valls com del Sant Adrià, i les ballenques, desenes classificades a la Lliga, s'enfronten a un equip molt jove que ocupa la tercera plaça. Amb tot, les de la capital de l'Alt Camp han viscut aquests darrers jornades una autèntica revolució amb l'arribada de la jugadora boliviana Romina Rodríguez, una jugadora extraordinària que s'ha integrat de manera molt ràpida en l'estil de joc de l'equip del veterà entrenador Benet Ibáñez. Les noies d'Antonio Sáez, que buscaran una nova victòria per mantenir-se a dalt de la classificació, compten avui amb una lesionada, que és la Paula Roig, que és per això que les jugadores del Sant Adrià surten amb una samarreta que hi posa rendir-se no és una opció. Així que desitgem des de Xala Televisió una pronta recuperació per Paula Roig. Veiem que xoca les mans les jugadores del Club Bàsquet Valls i del Sant Adrià, perdoneu pel claxon del pavelló, i començarà el partit en qüestió de segons. Repassarem els dos conjunts. Les jugadores de l'equip local del Club Bàsquet Valls seran Júlia Canyelles, Paula Ben, Lourdes Lorente, Lídia Vega, Joana Duran, Raquel Arias, Marta Jurado, Betty Salat, Yasmina Vero Bali, Anna Tibau, Laia Gené i la fitxatge especial jugadora amb molt de talent que és Romina Rodríguez, entrenades per Benet Ibáñez. A l'equip visitant, Snat femení Sant Adrià, tenim a Irene Medel, Ariadna García, Deba Bermejo, Mariona Teixidor, Sara Ortuño, Núria Grau, Merche Carrillo, Paula Casadevall, Carla Grau, Marta Claret, Sílvia Juanola i la legionada Paula Roig, entrenades per Antonio Sáez. 5 titulars dels dos equips és pel Club Bàsquet Valls Anna Tibau, Romina Rodríguez, Betty Salat, la Lourdes Lorente i la base Raquel Arias. Veiem el 5 titular, comença el partit, i el 5 titular visitant. Veiem el dorsal número 6, Ariadna García, amb la pilota. Jugarà al seu costat Irene Medel. Carla Grau. 2 punts per l'equip visitant, Snats femení Sant Adrià. Recupera la pilota Irene Medel, que buscarà en passi interior. Treuen la bola fora de 3. Llença 3, no entra. El rebot per l'1, no. Rebot que es quedarà a les mans de Carla Grau, passatge femení Sant Adrià. Llença de 3, torna a fallar. Rebot un altre cop per l'equip visitant. Comença la jugada amb la pilota a les mans Grau. Busca un pas interior per Sara Ortuño. Cistella, 4-0 pel Snats femení Sant Adrià. Pilota per Anna Tibau. Comença la jugada Raquel Arias. Romina per Raquel Arias. Pilota de nou per Romina. Amenaça el tir de 3, penetra Romina. 2 punts per Romina, 2 punts pel Club Bàsquet Valls. 2-4. Bola de Merche Carrillo. Llança de 3, Snats femení Sant Adrià. Triplàs d'Ariadna García. 2-7 en el marcador. Amb la possessió per les mans de Lourdes Lorente, que tirarà de 3. Lorente de 3, triple. Comencen encertats tots dos equips. Triple de l'1, triple pel Club Bàsquet Valls. 5-7. Pilota per Carla Grau. Carla Grau per Merche Carrillo. Carrillo per Ariadna García. Pilota Sant Adrià, prova la penetració ara. Irene Medel, però serà falta i 2 tirs per Irene. Veurem de qui és la falta. Falta que xiula l'àrbitre, si no m'equivoco, a Romina. – 5-7 en el marcador, llançarà 2 tirs lliures Irene Medel. Llança el primer tir lliure Irene, cap dins. Punt per l'equip visitant, punt d'Irene Medel en el llançament de tir lliure.
Llença el segon tir lliure, Irene Medel, cap dins també. Per tant, ara mateix és 5-9 en el marcador. Guanya l'equip visitant Snats femení Sant Adrià. Bola per Romina. L'Snats femení Sant Adrià, que és un equip amb jugadores molt jovenetes, molt ràpides, i que fan un joc potser una mica més senzill, es basa més en dividir i doblar, però és molt eficaç perquè aquestes jugadores tan jovenetes estan a la tercera posició de la classificació. Bola per Lu, llença de 3, Lu, triple de la Lu. A la Lu se li dona bé això de llançar de 3, és un jugador de veterana amb molt bon tir de 3. 8-9 pel marcador. Bola per Ariadna García. I la bola dels Snats femení Sant Adrià. Llança de 2, ara. Carla Grau, però tap de Betty Salat. Sortirà el contraatac Valls. Benet Ibáñez, que demana a les jugadores que parin el joc, i així ho fan perquè s'ha quedat a terra la jugadora visitant Carla Grau. Veiem que no és res, pot continuar en pista Carla Grau. S'interessa per ella també la companya Sara Ortuño. I serà pilota pel Club Bàsquet Valls, que sacarà de banda. 18 segons. Té de possessió el Valls. Saca ràpid, Raquel per Romina. Romina 3 falla. Rebot per Ariadna García, que sortirà al contraatac. Snats femení Sant Adrià. Bola a les mans de Carla Grau. Carla Grau per Ariadna García. Llença de 3, Snats femení Sant Adrià. Triple! Triple de Merche Carrillo. Triple per Snats femení Sant Adrià. 8-12 en el marcador. Pilota pel Club Bàsquet Valls, per Romina, que aprofita el bloqueig de Betty Salat per penetrar. No ho veu clar, doble per Betty, Betty de 2. Cistella de Betty Salat. 2 punts pel Club Bàsquet Valls. 10-12 i possessió per Snats femení Sant Adrià. Juga amb la pilota a les mans d'Ariadna García. Ara falta d'Anna Tibaus per Ariadna García. Seran 2 tirs per Snats femení Sant Adrià. Queden 6 minuts per al final d'aquest primer quart, 10-12. 10 punts pel Club Bàsquet Valls i 12 per l'Snats femení Sant Adrià, que va guanyant el partit de moment. Llançarà 2 tirs lliures la jugadora número 6 del Snats femení Sant Adrià, que és Ariadna García. Llença el primer tir lliure i cap dins. De moment molt encertats tots els equips. 10-13. Llançarà el segon Ariadna García. Ari, cap dins també. Molt encertada Ari García, 10-14. Ataca Romina. Ara és falta d'Ariadna García. Sacarà de banda el Club Bàsquet Valls. Els àrbitres d'aquest partit, que no els he dit, perdoneu, són Isaac García i Dida Cartés. Àrbitres d'aquesta jornada 18 de Copa Catalunya. Pilota a les mans per Romina García. Defensa pressiona molt, l'Snats femení Sant Adrià, que fica mà. Bola per la Lu, Lu per Romina García, que llançarà. Oh, quin revés, oh, quina cistella de Romina García. 2 punts pel Club Bàsquet Valls. Romina. Aquesta boliviana és molt bona. Es queixa d'una falta ara, Snats femení Sant Adrià, però l'àrbitre diu que és tap legal d'Anna Tibau. Bola per Romina. Romina per la Lu de nou. Lu llença de 2, falla. Rebot per l'Snats femení Sant Adrià, rebot de Sara Ortuño, una jugadora molt joveneta, que ara s'emporta una xapa de Betty Salat. Pilota per Romina. Raquel Àries. Betty Salat de 3, falla Betty Salat. Rebot que s'emportarà Ariadna García per l'Snats femení Sant Adrià. Perdoneu, el rebot era d'Irene Medel. I tacarà la pilota a les mans Merche Carrillo, que pivota, s'aixeca Merche Carrillo i 2 punts per Merche Carrillo, 2 punts per les noies de Sant Adrià. 12-16. Torna a córrer amb la pilota Romina. Romina passa per darrere, un pas molt bonic, però passa que intercepta Irene Medel. Hi haurà canvi a l'equip d'Antonio Sáez. Marxen Sara Ortuño i marxa amb ella Irene Medel i donen pas a Mariona Teixidor i Paula Casadevall. Sacarà la Lu. Bola pel Club Bàsquet Valls. Betty per Romina. Romina de 3. Triple de Romina. Quina jugada acaba de fer ara la Romina.
perquè abans d'aquest triple que m'heu vist assenyala el terra com que vol un bloqueig i quan la defensora mira el bloqueig per on li ve, que no estava al costat, s'aixeca de 3 i cap dins. Romina, que està molt encertada. 15-16 guanya l'equip visitant Sant Adrià, que s'aixeca de 3 ara, molt ràpid. Oh, quin triple més net impossible per Ariadna García. Triple de Sant Adrià. Quin triple d'Ariadna García, que li torna el triple a Romina, i quin triple més net. Jo diria que no ha tocat ni la xarxa de l'onet que ha entrat. Bola per Raquel Arias, Club Bàsquet Valls. Beti de 2. Aixeca la Beti, 2 punts de la Beti. 2 punts de la veterana del Club Bàsquet Valls. Ataca Sant Adrià amb la pilota. Bola dins per Paula Casadevall, que trepitja la zona. S'aixeca Paula, falla, rebot per Raquel Arias. Arias per Romina. Romina que torna a córrer. Amenaça de 3, no. Penetra Romina, finta, s'aixeca Romina i xapa. S'emporta ara, en aquest cas, Romina, el tap de Carla Grau. Ara hi haurà 2 canvis en l'equip de Benet Ibáñez. Marxen Anna Tibau i la base i la capitana de l'equip, Raquel Arias. I donen pas a la Marta Jurado i a la Laia Gené. Bola per la Beti. Beti per la Marta, Marta per la Lu. Penetra la Lu. Doble per Laia Gené. Laia Gené de 3, falla Laia Gené, triple. Rebot per Merche Carrillo, ataca Snatch femení Sant Adrià. Falta ara de Marta sobre Carla Grau, sacarà de banda l'equip femení de Sant Adrià. Sacarà de banda Ariadna García. Pilota per Carla Grau. Grau per García, de nou. García que amenaça la penetració, no. La gira. Ara sí, penetració de Carla Grau, que dobla per García. La pilota queda morta, se l'emporta Romina, ja hi haurà lluita, no. Romina des del terra fa un passe per Laia Gené. A la contra el Valls. Laia per Marta Grau, tira Marta Grau. Cistella del Club Bàsquet Valls, cistella de Marta Grau. 19-19. Empat al marcador Marta Grau amb aquest contraatac del Club Bàsquet Valls. Pilota per García. Oh, quin passe de García. Quina jugada de Snatch femení Sant Adrià ara. Passe de García per Carla Grau, que l'enxufa de 2. 21 per Snatch femení Sant Adrià. Ataca Laia Gené. Laia Gené de 2. Falla Laia Gené. Surt ara, botant la pilota. Snatch femení Sant Adrià. Merche Carrillo, que mira fora sola Ariadna García, que serà de 3 i falla. Més canvis per Valls i per Sant Adrià. De Sant Adrià veig que entra Sílvia Juanola. Del Valls ha entrat Paula Ben i Júlia Canyelles. S'ha marxat Romina i Beti. I em faltarà un canvi del Sant Adrià. No sé si Núria Grau, ha entrat Núria Grau. Saca el Valls, bola per Júlia Canyelles. Bona recuperació ara de Carla Grau. Bola per... Oh, quina cistella de ganxo ara de Mariona Teixidor. No m'ha donat temps a dir el passe, que ja ha fet la cistella de ganxo, molt ràpid. Saca el Club Bàsquet Valls, Laia Gené. Baixa la pilota Laia Gené, passa la Marta. Mà a mà per Laia Gené de nou. Paula Ben, la jugadora molt joveneta, el seu primer any de sènior pel Club Bàsquet Valls. S'aixeca Marta de 3, Marta falla el triple. Sortirà el Sant Adrià. Pilota per Carla Grau, que es posa de base. Llançarà de 3. Sant Adrià, triple! Quin triple de Mariona Teixidor. Triple per Sant Adrià. Temps mort demanat per Benet Ibáñez aquí al pavelló Joana Ballart. Intentaran arreglar errors els del Club Bàsquet Valls, que ara veuen com el Sant Adrià agafa distància amb aquest 19-26. I a la banqueta del Sant Adrià amb Antonio Sáez buscarà corregir petits errors. Un partit amb molts punts de moment, queda encara 1 minut 43 segons perquè acabi el primer quart i és resultat de 19-26, molts punts i en molt poc temps. Esperem que tot el partit sigui així perquè està molt divertit. Molt encertades les noies de Sant Adrià, que pràcticament no han fallat cap tir, i les del Club Bàsquet Valls, que també estan molt encertades amb 19 punts. Repassant abans com juga l'equip de Sant Adrià, que veiem que és un joc més a dividir i doblar, que no tenen jugades molt complexes, no utilitzen molt el bloqueig, però és molt eficaç perquè
Són jugadores molt jovenetes, que tiren molt bé de 3, ja ho podeu comprovar, i a més són molt ràpides, i això fa que les del Club Bàsquet Valls hagin d'anar el doble de ràpid del que anirien normalment. Tornen en pista tots dos equips, tant el Valls com el Sant Adrià. Serà pilota pel Club Bàsquet Valls, sacarà Júlia Canyelles. Veiem que el Sant Adrià es col·loca com una mena de zona press que vol dir que pressionaran tota la pista, i així serà. Bola per Júlia Canyelles, talla Laia Gené, trencar la pressió, a punt ha estat de perdre-la, però la recupera Marta per Paula Vent, per Laia Gené de nou. Molta pressió del Sant Adrià sobre les noies del Valls, que no es poden ni respirar. Bola per Paula Vent, que pega Paula Vent, falla, rebot, ara per Sílvia Juanola, sortirà el Sant Adrià. Ja ho hem dit abans, són jugadores molt ràpides, si mireu com pressiona el Sant Adrià. Pilota de Deva Bermejo. Cistella ara de Mariona Teixidor. Deva Bermejo, que s'ha de recalcar que és una cadet que acaba de portar la medalla d'or amb Catalunya als campionats d'Espanya. Una jugadorassa, Bermejo, una gran base. Falta del Sant Adrià ara sobre Marta, que sacarà davant del Club Bàsquet Valls. Per Laia Gené, a punt de fer fora, doncs sí, l'ha vist l'àrbitre i ha sigut fora de Laia Gené, sacarà el Sant Adrià de banda. Pilota ara per Deva Bermejo, la base. Ataca el Sant Adrià, mou la bola de costat, penetra ara Núria Grau, que s'aixeca i falla el tir, rebot per l'Alú. Recupera Deva Bermejo la pilota, ataca el Sant Adrià. Queda menys d'un minut per acabar el primer quart. Bermejo que veu a Mariona Teixidor sola a l'altra banda i li passa la pilota. Teixidor que penetra, a punt de perdre-la ara, però recupera el Sant Adrià. De nou Mariona, s'aixeca de 3 Mariona. Ui, que ben encaminant amb aquest triple, però falla Mariona el triple. Rebot, en canvi, per Paula Casadevall, que enxufa 2 punts de sota cistella. Ataca Laia Gené. 19-30, queden 15 segons, ataca el Valls. Júlia Canyelles. Canyelles per Laia Gené. Gené per Lu. Lu de 3, no falla la Lu, triple de la Lu, triple del Club Bàsquet Valls. 22-30, queden 2 segons. S'aixeca Bermejo de mitja pista. Final d'aquest primer quart, 22 pel conjunt de Benet Ibáñez, a 30 per les noies de Sant Adrià, entrenades per Antiono Saez. Ja ho hem dit, el temps mort, és un partit amb de moment molts punts, un primer quart que acaba 22-30, 52 punts al marcador. Veiem aquest minut entre primer quart i segon quart a les banquetes de Benet Ibáñez i d'Antonio Saez. Sentem els crits de Benet Ibáñez, que busca més intensitat, suposo, per les jugadores del Club Bàsquet Valls. Però Benet, s'acosta molt defensar amb aquestes noies del Sant Adrià. Benet, són molt ràpides i tenen molt de talent. En pista, les jugadores del Club Bàsquet Valls. Veiem en pista de nou Anna Tibau, Júlia Canyelles, Marta Jurado, Paula Vent i Laia Gené. Ara, en canvi, les jugadores... Antonio Saez, que se't cola una en pista, en tens 4. Feia tard Bermejo, que veia aigua, però ja la tenim aquí. Acaba de veure aigua Bermejo i entra en pista. Pilota pel Club Bàsquet Valls, Laia Gené, la defensa de Bermejo, molt pressionada, passa la bola a Laia Gené. Laia Gené, Canyelles, Canyelles per Laia. Laia busca un passe a l'esquena cap a Júlia Canyelles, però no arriba. Recuperació del Sant Adrià, ataca Bermejo amb la pilota. Laia a punt de robar aquesta passada, segueix Sant Adrià. Canvi de costat de la pilota i triplasso de Núria Grau. Que encertat que està el Sant Adrià. 22-33, bola per Paula Vent per les noies blanquivermelles. Laia Gené, canvi de pilota per Marta. Marta, que no vol saber res del bloqueig de la Tibau, i s'ho falla sola. Tira Marta de 2, falla. Rebot per Sant Adrià, se l'emporta Sílvia Juanola. Juanola, passe ràpid cap a Núria Grau. Núria Grau cap a Paula Casadevall. Casadevall per Núria Grau. S'aixeca Sílvia Juanola i rep la falta de Paula Vent. Per tant, serà 2 tirs per Sant Adrià.
2 tirs per Sílvia Juanola, 22-33. Quin encert de 3 que té el Sant Adrià. S'aixeca ara Juanola de tir lliure, falla el primer tir lliure. Les Nats femení Sant Adrià. I en serà el segon tir lliure. Sílvia Juanola. Torna a fallar el tir lliure. Rebot per Paula Ben. Mal encert ara per Sílvia Juanola, que ha fallat tots 2 tirs lliures. Però bona pressió del Sant Adrià. Pilota per Bermejo. La recupera però Tibau pel Valls. Queda morta la pilota per Paula Ben. Paula per la Marta Jurado. No sap què fer, veu Júlia Canyelles, triple de Laia Jané, que falla de nou i rebot pel Sant Adrià. Surt amb la pilota Bermejo. Bermejo per Sílvia. Sílvia per Paula Casadevall. Casadevall per Sílvia. Un altre cop que Juanola rep la falta del Club Bàsquet Valls. Falta de Júlia Canyelles. Sacarà de fons, de camp ofensiu de la pista del Club Bàsquet Valls. El Sant Adrià ja vol en joc amb Sílvia Juanola, que s'aixeca, falla el tir de 2. Rebot per Paula Ben. Ben per Tibau, al contraatac ara el Club Bàsquet Valls amb Júlia Canyelles. Oh, quina robada, com li pren la pilota ara mateix, com talla el passe Bermejo, que farà 2 punts per Sant Adrià. 22-35. Aquesta d'Eva Bermejo és molt bona. Quina jugadora. Falta ara de Bermejo sobre Júlia Canyelles. Es prepara un canvi a la banqueta del Sant Adrià. Així és, entrarà Marta Claret, el bon retorn de Marta Claret cap al Sant Adrià. I se'n va Paula Casadevall. Marta Claret, que havia estat el primer equip del Sant Adrià, va marxar un parell de temporades i torna a estar aquí al Sant Adrià, aquest cop el Copa Catalunya a les mans d'Antonio Saez. Ataca el Valls, Marta s'aixeca, Canto, no entra la pilota a Cistella. Rebot per ella, per Marta Claret. Pilota per Bermejo, que baixa la pilota. Ataca el Sant Adrià, s'aixeca ara el Sant Adrià, però falla el tir Mariona Teixidor. Rebot per Anna Tibau, Tibau per Júlia Canyelles. Oh, bonic revés de Canyelles. Veu Paula ben sola, contraatac. Calcat de llibreta, preciós del Club Bàsquet Valls. 2 punts pel Club Bàsquet Valls, 24-35. Pilota de Bermejo, Bermejo per Mariona. De nou Mariona, aprofita el Mamà. Bola per Bermejo de 3. Amenaça l'entrada, no, la dona dins. S'aixeca ara, s'aixecava Sílvia Juanola i no pot anotar. Doble per Núria Grau, que s'aixeca de 2. Cistella de Núria Grau, quin canell. Ataca el Valls. Anna Tibau per Laia Jané. Jané per Canyelles, que està sola de 3. Prefereix entrar. S'aixeca Júlia Canyelles i falla ara el tir. Bola pel Sant Adrià, que comença a agafar distància. 24-37. Marta Claret, que rep la falta ara d'Anna Tibau. Bastant clara, s'acaba de fons Sant Adrià. Es preparen canvis a les dues banquetes. El Club Bàsquet Valls entra Romina, nou fitxatge, la boliviana, i la Betty Salat. Per part de Sant Adrià descansarà Bermejo, que dona pas de nou a Carla Grau. Hi ha hagut una petita pausa perquè es pugui fer els cordons Sílvia Juanola, que els tenia desfets. Segarà Sant Adrià. Queden 7 minuts per acabar el segon quart i la mitja part. Mentre veiem els 2 punts de Grau. 2 punts pel Sant Adrià. 24-39, bola per Romina, Club Bàsquet Valls. Finta el passe Romina, no el veu clar. Canvia de bola de costat per Júlia Canyelles. Canyelles per Anna Tibau. Anna Tibau que busca la penetració, es troba pel camí moltes defenses. Bola per Romina. Romina, quina penetració de Romina. 2 punts de Romina, quina entrada de Romina. 26-39, ataca el Sant Adrià. Veiem molt de nivell en tots dos equips, 26-39 i encara queden 6 minuts per la mitja part. S'aixeca Grau de 3 per Sant Adrià. Taulell, que també vali cap dins. Triple del Sant Adrià.
Ataca Romina, molt pressionada amb fins i tot dues jugadores. I fan el 2 contra 1, però se'n surt Romina. Romina entre les cames. Segueix Romina la pilota, no ho veu clar, obre la bola per Júlia Canyelles. Intercepta ara Carla Grau, com està jugant aquesta jugadora. Falta clara de Laia Gené sobre Grau. Sacarà Sant Adrià de banda. Carla Grau, que està molt encertada, porta ara mateix 2 triples seguits, gairebé en un minut, i recuperacions i han de portar 2 o 3 també, el que fa cantat de pista per Bermejo. Sacarà García de banda pel Sant Adrià. Preta Romina, preta Laia Gené també, perquè no pugui sacar el Sant Adrià còmode. Però és Carla Grau, bola per Carla Grau, la base del Sant Adrià. Baixa la pilota. El Valls col·locat en defensa. Ha entrat la Joana pel Club Bàsquet Valls, que no havia jugat encara. I així és. Bola per Marta. Marta s'aixeca de 2, falla, rebot per Betty, no, deixa sortir fora de banda, sí. Banda pel Club Bàsquet Valls, sacarà la Joana Duran. Com pressiona el Sant Adrià, No deixa respirar les jugadores del Club Bàsquet Valls. Bola per Laia Gené, molt pressionada. Pressió molt alta de Diana García, però troba Laia Gené un reforç que és Romina. Romina per Laia Gené de nou. Un altre cop per Romina. Betty Salat, que fa un bloqueig, molt pressionada, no veu clar Romina i segueix Romina amb la pilota a les mans. Finta el tir, no, bola per Laia Gené. Finalment perd la bola la Laia Gené, que fa fora i sacarà el Sant Adrià de la seva pròpia pista. Veiem ara Antonio Saez, que dona descans a Sílvia Juanola, que porta un molt bon partit, i dona pas a la jugadora joveneta Sara Ortuño. Pilota pel Sant Adrià, baixa la bola Carla Grau. 26-42, queden 5 minuts per la mitja part. Penetra Ortuño, s'aixeca, falla el tir de 2. Rebot per la petitona del Valls, per Laia Gené. Bola per Betty Salat. Betty, que veu a Joana Duran. Segueix insistint amb la pressió el Sant Adrià, que no deixa respirar. Laia Gené, que penetra, molt bona Laia Gené, llàstima. Falla ara l'entrada de Laia Gené, però s'emporta la falta. La falta de... Qui pita la falta? De la dorsal número 19 de Marta Claret. Per tant, seran 2 tirs lliures per Laia Gené. Canvi ara Sant Adrià. Ha marxat Mariona Teixidor i entra Irene Medel. Tirs lliures pel Valls. Laia Gené, que fica el primer tir lliure. 27-42. Segon tir lliure pel Valls. Laia Gené, també cap dins. Laia Gené, segon tir lliure. 29-42. 28-42, perdó. Ataca el Sant Adrià. Pilota per Inés de Medel. Medel per Diana García, que està en problemes ara, passa de Joana, pressiona la Lu també. Oh, com se n'ha sortit ara. Se n'ha sortit molt bé Inés Medel de la pressió, que falla el tir, rebot, queda mort. Què ha passat aquí? Què ha passat aquí? Vale, falta de Betty Salat. No l'ha vist clara el Club Bàsquet Valls, no l'ha vist clara l'afició, que s'aixeca. Hi ha hagut dubtes, ara es queixa Benet Ibáñez a la banqueta i l'àrbitre que li diu que ni una més, que Benet no passis de la ratlla. Tirarà tirs lliures Carla Grau. Carla Grau s'aixeca de tir lliure, falla Carla Grau. Novetat, Carla Grau que va fallar un tir. Llançarà el segon tir Carla Grau per Sant Adrià. Falta de 4 minuts i 28 segons per anar a la mitja part. Aquest sí que la nota Carla Grau, el segon tir lliure. 28-43, se'n surt de la pressió Joana amb la pilota. No ho veu clar, la doble per Laia Gené, que està sola a la triple. Gira ara per Betty Salat. Betty a la prestació de la Lu, quin tall de Lu, 2 no, falla el tir Lu, però s'emporta la falta Lu Lorente, la Lourdes, que llançarà 2 tirs lliures. Partit una mica tallat ara, unes quantes faltes seguides, 5 per l'equip local, el Club Bàsquet Valls, que està en bonus, i 3 per les Nats femenins Sant Adrià. En això que nota el primer tir lliure Lourdes Lorente. 29-43. Lu, el segon tir lliure, cap dins també. Segon tir lliure de Lu, 30-43. Ja canvi el Valls, marxa Laia Gené i entra a la base
veterana i capitana de l'equip, Raquel Arias. Pilota per Ariadna García. García per Carla Grau. Grau amb la pilota, falta de Romina a la pressió. Posa la mà Romina i Carla Grau que s'emporta una falta. És bonus, per tant serà 2 tirs lliures per Carla Grau. Serà tir lliure. Canvi al Sant Adrià. Marxa Marta Claret, que dona entrada a la seva companya d'equip, Merche Carrillo. Llançarà Carla Grau al primer tir lliure. Falla Carla Grau al primer tir lliure, igual que abans. Que ha fet el primer, ha ficat el segon, veurem què farà amb el segon tir lliure Carla Grau. Carla Grau, tir lliure. Anota Carla Grau el segon tir lliure. Canvi ara a l'equip de Benet Ibáñez, dona descans a Romina, la boliviana, nou fitxatge del Club Bàsquet Valls, que dona pas de nou en pista per Laia Gené, que pobreta no ha descansat gairebé ni 2 minuts. Bola per Laia Gené. Laia Gené que perd la pilota per la pressió de Sara Ortuño. I què ha passat? Doncs que Sara Ortuño ha robat la pilota a Laia Gené, semblava que la pilota anava fora. Què ha passat? Que no ha sigut fora, l'àrbitre ha pitat fora, que a vegades passa els reflexes abans que fos fora, i per tant, què ha passat? Que ha pitat lluita que dona la pilota a l'equip visitant, al Sant Adrià. Acció que no ha agradat gens a la grada del Club Bàsquet Valls, que per cert, tot i ser el dia de Carnestoltes aquí a Valls, la grada hi ha molt bon ambient. Falta del Club Bàsquet Valls sobre Ortuño, llançarà 2 tirs lliures. Repassem el resultat, és 30-44, 4 minuts per la mitja part, 45 perquè anota ara Ortuño el tir lliure. Sara, una altra jugadora molt joveneta del Sant Adrià. Llença el segon Sara, quina mecànica, torna a anotar Sara pel Sant Adrià. 30-46, ataca Lourdes amb la pilota, pressió de Sara, se n'en surt amb un revés molt bonic. Li pispa la pilota Carla Grau, que està molt atenta i molt ràpida, contraatac pel Sant Adrià. Peneta Carla Grau, doble pilota 3 per Ariadna, que falla el tir de 3, rebot per Beti Salat. Pilota per Laia Gené. Intenta sortir de la pressió el Club Bàsquet Valls, però li està costant molt. Pilota per Lu per Raquel Arias, Raquel per Beti, que està de 3. Pressionada, no pot llançar de 3. Doble per Joana, i Joana que se li escapa la pilota. Finalment recupera Ariadna García. Falta de Laia Gené, una altra falta per l'equip local, que estaran 2 tirs lliures pel Sant Adrià. Llançarà pel Sant Adrià 2 tirs lliures, en aquest cas ara serà Diana García. Beti Salat, que tira de veterania i aprofita el primer tir lliure per reunir a les 5 jugadores del Club Bàsquet Valls en pista per donar consells, per dir què hem de fer per sortir d'aquí. 30-47, anota Ariadna García pel Sant Adrià. Falla el segon tir lliure Ariadna García. El lluita del rebot ha sigut fora, s'acaba el Club Bàsquet Valls. Saca Joana Duran per Laia Gené, segueix molt alta la pressió del Sant Adrià, però molt alta, bola per Joana, que està en problemes. Bola per Raquel Arias, ara li bota la pilota als peus a Raquel Arias, sacarà davant de l'equip de Sant Adrià. Queden 3 minuts per la mitja part, 30-47. El Sant Adrià, que li està sortint molt bé la pressió. Molt bé ara la pressió de Raquel Arias, que aconsegueix que Carla Grau se li escapi la pilota fora. S'acaba el Club Bàsquet Valls. És el que dèiem abans d'aquest equip de Sant Adrià. Mira, torna a recuperar Carla Grau. No, se'l queda Laia Gené finalment, però molta pressió. Surt per Raquel Arias. Doncs és el que dèiem abans, aquest equip de Sant Adrià, que fa un joc més senzill que el del Valls, probablement amb menys jugades, però molt efectiu, perquè és un joc molt ràpid i amb una dinàmica molt ràpida, que fa anar de cul a les jugadors del Club Bàsquet Valls, que torna a caure ara amb una falta. Club Bàsquet Valls. Falta de la Lourdes Lorente, llançarà 2 tirs lliures al Sant Adrià. Llançarà 2 tirs lliures ara Merche Carrillo. Club Bàsquet Valls, que té jugadores molt veteranes, també té jugadores molt jovenetes. L'equip de Benet Ibáñez, que té un joc
molt elaborat, molt treballat, però ni encara així se'n poden sortir d'aquesta gran pressió que està fent el Sant Adrià. Anota el primer tir lliure Merche Carrillo. 30-48. Llançarà el segon tir lliure Merche Carrillo, que dins també. 30-49. Perd el Club Bàsquet Valls aquí a casa, de moment, a 2 minuts 44 segons de la mitja part. I el Sant Adrià comença a agafar distància. Canvi, fa un canvi Benet Ibáñez, se'n va Joana Duran a la banqueta i entra Romina, la boliviana. Romina Rodríguez amb el dorsal 99, que amb ella ja li pots pressionar que se'n surt fàcil, i així ho fa. Bola per Laia Gené, Gené per l'1 de 3, no ho veu clar. Bola per Romina, amenaça el tir, no, penetra, segueixen la pilota Romina, bola per Laia Gené. Aprofita el bloqueig de Betty Salat, però no poden entrar. Estan molt pressionant molt aquest equip de Sant Adrià. S'aixeca Romina i falla el tir. Rebot per Irene Medel. Corre ara el Sant Adrià. Contraatac. Contraatac de llibreta. Doncs no ha pogut ser així. Tira García de 3, s'aixeca de 3, triple. Anota un altre triple. Snatch femení Sant Adrià, triple ara per Ariadna García. 30-52, bola per Romina, Club Bàsquet Valls. Laia Gené, Gené per Romina, Romina que penetra, no ho veu clar, ara sí, s'aixeca Romina, falla el tir. S'emporta el rebot, s'emporta el rebot, Sant Adrià, però li cau la bola a les mans del Lu, que s'aixeca 2, llavors seran 2 tirs lliures per Lu pel Club Bàsquet Valls. 2 tirs lliures, no, 2 punts, perdoneu. 32-52, diferència de 20 punts al marcador. Ataca el Sant Adrià. Queda 1 minut i mig per la mitja part. Una gran diferència, passa la mitja part. Recupera la bola Romina. Romina per Raquel Àries, contraatac pel Club Bàsquet Valls. Laia Gené que penetra. Oh, la que ha fallat Laia Gené, si estava sola, Laia. Per rebot per Lu i 2 punts per la Lu. 2 punts pel Club Bàsquet Valls. 34-52. Ataca el Sant Adrià, pilota a les mans de Deva Bermejo. Bermejo, que busca... Oh, què ha passat? L'àrbitre que donava la bola al Sant Adrià, que veia o ho interpretava així, fora de Raquel Àries, ha sigut corregit pel seu company, que a més val corregir-ho, que sigui una mica tard, i li dona la possessió finalment al Club Bàsquet Valls. A tot això, temps mort al Joana Ballart, a falta d'1 minut i 8 segons pel final del primer quart, temps mort demanat per Benet Ibáñez, per tant tindrem 1 minutet per corregir. Això que passa a vegades, no? Va la pilota fora o un àrbitre quan piten 2 veu una cosa, l'altre el corregeix perquè potser ho ha vist millor o està més a prop, i això fa que la grada li recordi a l'àrbitre que s'ha equivocat que no ho està fent massa bé. Per tant, ara s'acabarà el Club Bàsquet Valls de banda perquè ha sigut fora del Club Bàsquet Snatch femení Sant Adrià. 34-52. En pista les jugadores del Club Bàsquet Valls. Ha fet falta el segon claxon perquè no s'allargui Antonio Sáez en la seva explicació. Les jugadores del Sant Adrià en pista. Es disputarà aquest últim minut de la primera meitat del partit. Bola per Romina. Romina Rodríguez amb la pilota. No veu el passe clar. Es preparen la zona. Sortit en zona ara el Sant Adrià. Romina de 3. Triple de Romina Rodríguez. 37-52. Que hem vist el Sant Adrià que estava en zona. Doncs no ha funcionat, perquè Romina ja li pots fer zona o la pots pressionar que te l'enxufarà. Bola de Bermejo, pressiona molt bona Raquel Àries, en què així se n'en surt, s'aixeca, s'ha aixecat ara Paula Casadevall, que rep la falta del Club Bàsquet Valls, per tant 2 tirs lliures per Paula, del Snatch femení Sant Adrià. Es prepara la banda Carla Grau per entrar pel Sant Adrià. Torna a descansar la base de Sant Adrià, Deva Bermejo. Falla el primer tir lliure al Sant Adrià, falla el primer tir lliure Paula Casadevall, que no està massa fina avui amb el tir lliure. Llançarà el segon, ara sí, tir lliure anotat de Paula Casadevall.
37-53. Ataca el Club Bàsquet Valls, Romina. Queda mig minut de partit. Segueix Romina, bola per Beti Salat. Salat a l'esquena per l'1, no arriba pilota l'1. Per tant, fora del Club Bàsquet Valls, pilota per Sant Adrià. Però serà d'aquí un minut perquè just ara ha demanat temps mort Antonio Saez. Queden 29 segons per anar a la mitja part. 37 per l'equip local, Club Bàsquet Valls. A 53 per les nats femenins Sant Adrià. Hi ha molta gent aquí a la grada del Club Bàsquet Valls, tot i ser Carnestoltes, no ha fet això que la gent es quedi a casa i han vingut aquí a animar l'equip local. Eva Bermejo, que ho dèiem abans, campiona dels campionats d'Espanya amb Catalunya, medalla d'or. Felicitats a les cadets de Catalunya per aquest fantàstic campionat d'Espanya. Sou molt bones. Sona el claxon aquí, el Joan Abellà, de la Catedral del Bàsquet. En pista, els jugadors del Club Bàsquet Valls. Les línies de Benet i Báñez. Repassem, està en pista Romina, Lu, Beti, Laia Gené i Raquel Àries per acabar aquests 29 segons de partit. Ara sí, entren en pista les jugadores del Sant Adrià, les visitants, que sacaran de la seva pròpia pista. Pilota d'Irene Medel, que saca per la base del Sant Adrià. Carla Grau amb la pilota. Ataca el Sant Adrià. Pilota a les mans d'Ariadna García. Ariadna García per Carla Grau. Carla Grau per Ariadna García de nou. García s'aixeca de 3 i dins. Triple d'Ariadna García. Triple del Sant Adrià. Un altre cop molt net aquesta cistella d'Ariadna García. Com tira de 3. Lu, a falta d'un segon, s'aixeca i falla. Final d'aquesta primera meitat al Joan Abellart. 37 punts pel Club Bàsquet Valls, 56 pel Sant Adrià. Marxem a la mitja part.
Tornem aquí al Joan Abellart, al pavelló del Club Bàsquet Valls. Està a punt de començar ara el tercer quart d'aquest partit de Copa Catalunya, aquesta jornada 18. Repassem el resultat que perd l'equip local, és 37-56, guanya la Sant Adrià. Un partit que hem de dir aquest partit? Doncs que els de la Sant Adrià ho han enxufat, si no tot, gairebé tot. Tot el que han tirat ha anat dins, tiren molt bé, i tot i que el Valls té jugadores amb molt de talent, molt veteranes, que són molt i molt bones també, els està costant moltíssim superar aquesta superpressió que estan fent les jugadors de Sant Adrià,
de l'equip d'Antonio Sáez. Ara, en res, començarà aquest tercer quart. Serà possessió pel Club Bàsquet Valls. I tornem aquí a Xala Televisió amb aquest partit. Partidàs, molt de nivell de les dues banquetes, de tota la pista. Pilota per Laia Gené, sacarà de banda. Pilota per Romina Rodríguez. Arranca aquesta segona meitat aquí a la catedral del bàsquet, a Joana Ballart. La Lu va per terra, però no impedeix que la pilota segueixi a les mans de Marta. Marta el passe per Lu, que no arriba. Talla la pilota ara Marta Claret, a la contra del Sant Adrià. S'aixeca Mariona Teixidor del sota cistella i 2 punts pel Sant Adrià. Pilota pel Club Bàsquet Valls. Laia Gené sortint de la pressió. Fins i tot aconsegueix que el Sant Adrià, Sílvia Juanola, li faci una falta a Laia Gené. S'acabarà el Club Bàsquet Valls de banda. Està costant molt superar aquesta pressió del Club Bàsquet Valls. Està costant moltíssim. Pilota per la Marta del Club Bàsquet Valls. Per la Marta Jurado de nou. Va per la Beti. Beti per Jurado. La Marta Jurado que obre la bola. Laia Gené. Gené que es fica en un merder amb molta defensa, per recuperar la pilota. Bola per Beti. Dona estirat Beti aquest triple, gairebé del mig del camp. Falla el triple Beti Salat. Bola per Sant Adrià. Beti Salat, que és una jugadora veterana boníssima, que fa moltíssims punts, però el seu és llançar de 3. Tot i que físicament és una bèstia, el seu és llançar de 3 i ho demostra cada partit. Tot i que ara potser Beti s'ha trenat una mica, tirant gairebé del mig del camp. Falta ara del Club Bàsquet Valls. Sacarà de fons el Sant Adrià. Doncs no, seran 2 tirs lliures, perdoneu. 2 tirs lliures pel Sant Adrià, 2 tirs lliures que llançarà Sílvia Juanola. Llença el primer Sílvia, falla de nou Sílvia Juanola de tir lliure. El primer tir lliure pel Sant Adrià. Snats femení Sant Adrià, que recordem que està tercer a la classificació de Copa Catalunya, mentre el Club Bàsquet Valls està a la posició de desenes. Ataca el Club Bàsquet Valls. Oh, Romina, quin passe per Marta Jurado. Jurado per Beti. Beti busca l'esquena de Lu, no la troba. Bola per la Romina. Romina, que és un espectacle. Oh, Romina. Romina es fica dins de la zona fins la cuina del Sant Adrià. Entre 3 jugadores i 2 punts pel Club Bàsquet Valls. 2 punts per Romina. Romina Rodríguez. Romina Rodríguez, que no fa gairebé res, que està aquí al Club Bàsquet Valls, com s'ha adaptat i de debò que no ens para de sorprendre a les pistes que trepitja Romina Rodríguez. Pilota ara pel Sant Adrià, falla el primer tir, s'aixeca de nou Sílvia Juanola. Juanola, que sobre la botzina dels 24 segons s'anota, per tant l'àrbitre la dona com a bona. 2 punts pel Sant Adrià. 39-69. Hi ha diferència de marcador, però no donem res per tancat, perquè això és bàsquet. Això és el Joana Ballart. I la bola la té el Club Bàsquet Valls. S'atacarà Laia Gené. S'aixeca de 2 Laia Gené. Cistella de Laia Gené. 2 punts pel Club Bàsquet Valls. 41-60. Dèiem això, no es pot deixar res per tancat, que és bàsquet. Mai se sap. Però mai se sap, i menys quan a l'altre equip hi ha la Romina Rodríguez, que és capaç de fer unes barbaritats en pista que mai vistes. 2 punts de nou per Laia Gené, que ha recuperat la pilota. Surt al contraatac i 2 punts pel Club Bàsquet Valls. Retalla una mica de distància del Valls. 43-60. Pilota per una jugadora excel·lent, Carla Grau. Bola pel Sant Adrià. Pilota a les mans de Mariona Teixidor. Teixidor per Grau. Grau que penetra. 2 punts de Grau. Sí, cistella de Carla Grau. 2 punts que s'anota més a la motxilla aquesta jugadorassa de l'Snats femení Sant Adrià. Quin partidàs de Carla Grau. I quin partidàs de Romina Rodríguez, que té la pilota ara mateix. Doble per Jurado, Marta Jurado que penetra. Oh, quin passi sense mirar per Beti, que llança i falla el tir de 2. No està massa encertada, Beti Salat. Avui, estrany en ella, i això està passant factura a l'equip de Benet Ibáñez. Error ara en el passe de Mariona Teixidor, que no troba receptora i fa fora. S'acaba el Club Bàsquet Valls. Veiem l'àrbitre que segueix avisant a Benet Ibáñez que, sisplau, no cridi tant. I Benet que no ho veu clar, això, Benet enfadat amb les decisions arbitrals. Sacarà el Club Bàsquet Valls. Laia Gené per Romina. Romina per la Beti Salat. Salat per Marta Jurado. S'aixeca de l'1.
L'1 de 3, falla l'1 de triple. Li està faltant ara aquest pèl d'encet al Club Bàsquet Valls de 3. Ataca el Sant Adrià, bola per Marta que penetra. Pitat falta de la número 12 del Club Bàsquet Valls, per tant falta de la Beti Salat. Sobre Marta Claret, sacarà el Sant Adrià de banda. Canvi al Club Bàsquet Valls, marxa Lourdes Lorente, jugadorassa, i entra la més joveneta de l'equip, la pivot Paula Bem. Amb pilota en joc, pavelló Joana Ballart, bola pel Sant Adrià, jugada ràpida, s'aixeca de 3 ara, Mariona Teixidor, que no troba la cistella, rebot per Romina, surt el contraatac Romina, es queixa el pavelló d'una possible falta sobre Romina, l'àrbitre no ho ha vist així, però segueix amb la pilota a les mans. Se n'en surt, ui, justet a punt de perdre aquest passe Romina cap a Beti, però arriba Beti per Marta Jurado, pilota de 3, falla, rebot per Paula Ben, ha pitat lluita, Paula Ben que s'ha intentat aixecar sota la cistella, però Carla Grau ha arribat amb moltíssima força i ha aconseguit una lluita que finalment serà possessió per Snatch femení Sant Adrià. El bàsquet, un esport tan bonic com el bàsquet, però que també té la seva part més lletja, que a ningú els agrada les lesions. I quin greu que em sap des d'aquí veure a Paula Roig amb la cama sobre la banqueta, amb aquesta mena de protecció que porta per la seva lesió. Recupera't aviat, Paula. En pista, bola per Sant Adrià. Defensa ara del Club Bàsquet Valls. Tira de 3, Carla Grau. Ui, dic, no pot ser. Una altra Carla Grau no pot ser. Ha fallat ara Carla Grau. Rebot pel Club Bàsquet Valls. Sacarà Laia Gené. Carla Grau, que està jugant gairebé tot el partit. Està fent un partidàs. Bola per Laia Gené pel Club Bàsquet Valls. Per Romina ara la pilota. Amenaça Romina, penetra. Oh, bandeja de Romina. 2 punts de Romina. Sí senyora, Romina. Una altra jugadorassa, Romina Rodríguez. Fa màgia amb la pilota. Carla Grau ara. Va pel Sant Adrià. Aixecarà Mariona de 3. Triple! Natíssim aquest triple del Sant Adrià. Triple de Mariona Teixidor. Contraatac rapidíssim ara de Marta Jurado, que nota 2 punts pel Club Bàsquet Valls. 47-65. Ja pots jugar molt bé bàsquet, ja pots defensar molt bé, fer una defensa espectacular, però si t'agafa les Nats femení Sant Adrià i t'anota gairebé tot el que tira de 3, és impossible guanyar-les. És molt difícil. I avui a Sant Adrià ho està enxufant tot. Els hi entra tot a les jugadores d'Antonio Sáez. Hi haurà canvi ara de les dues banquetes. El Sant Adrià se'n va Mariona Teixidor i el Club Bàsquet Valls marxa Laia Gené. Ha entrat Núria Grau a l'equip d'Antonio Sáez i Benet Ibáñez, que ha optat per la incorporació a pista de la base, i capitana Raquel Àries. Pilota pel Sant Adrià. Vota amb intensitat Irene Medel. Medel, que s'aixeca, 2 punts pel Sant Adrià. 46-67, ataca Romina amb la pilota. Molta pressió ara d'Irene Medel. Segueix Romina per Marta Jurado. Marta, que li queda la pilota baix, la recupera, però bola per Romina, Club Bàsquet Valls. Beti Salat, que fa el bloqueig sobre Romina. Romina no ho veu clar, bola per Paula Ben, que penetra amb dificultat, se li acaba perdent la pilota i corre el contraatac Carla Grau. Oh, molt bé la Romina. Hosti, jugadores molt ràpides, ha sigut gairebé una cursa això. Carla Grau, el contraatac amb la pilota rapidíssima, i ha aparegut Romina, potser encara més ràpida pel darrere, i ha aconseguit que li marxi aquest vot final a Carla Grau. Per tant, ha sigut fora de Sant Adrià, bola pel Club Bàsquet Valls. Té la pilota la capitana de les blanques i vermell. Bola per Raquel Àries, Marta Jurado. Arriba a interceptar aquest passe Carla Grau, serà fora de Sant Adrià, se quedarà el Club Bàsquet Valls. De nou canvi a la banqueta d'Antonio Sáez. Canvi de Sáez, se'n va Irene Medel. I he donat pas en pista, no la veig. Aquí qui és? Ariadna García. Ha entrat Ariadna García. Ariadna, només que fiquis la meitat de triples que has ficat a la primera meitat, això serà un espectacle, noia, perquè quin encert de 3. Tirarà Romina de 3. Falla aquest tir de 3, també de molt lluny Romina. Rebot pel Sant Adrià.
Corre el contraatac l'equip de Sant Adrià. Bola per Carla Grau. Es col·loca de base, bota la pilota. Comença la jugada Carla Grau amb la pilota a les mans. Dona una mica de pausa en el joc ara el Sant Adrià. Mou la pilota de costat a costat. S'aixeca. Ui, s'aixecava ja Diana García, perdó, de 3, però ha fallat, aquest cop ha fallat. Surt Marta Jurado amb la pilota, cansada. Es topa davant amb un mur, que és Merche Carrillo, que penetra. Merche Carrillo, 2 punts per snatch femení Sant Adrià. (47-69), queden 3 minuts per anar cap a l'últim quart del partit. Estem al tercer quart i de nou hi ha canvis a les dues banquetes. Veiem a Lourdes Lorente de nou en pista i ara sí que Antonio Sáez dona una mica de descans a Carla Grau, que està fent un partidàs. Bola per Romina. Romina pressionada per 2 jugadores i tot i així no només no li prenen, sinó que li fan falta. El control que té Romina amb la pilota és espectacular. Una jugadora polivalent. Defensa com una bèstia, Romina. Bota increïble. Se'n torna a anar de 2 ara mateix. I llavors llença brutal. Una jugadorassa, Romina Rodríguez, la boliviana. Falla ara l'1-2. Ataca la base. Campiona dels campionats de Catalunya. Medalla d'or. Bermejo. Ataca el Sant Adrià. Penetra Merche Carrillo. Falla Sant Adrià. Rebot per Merche de nou. Torna per Sant Adrià. Torna a fallar el tir. Rebot per Paula Ben. Sortirà el Club Bàsquet Valls. Bola per Romina de nou. Ja veieu, tot el joc que està fent de moment el Club Bàsquet Valls en aquest quart passa per mans de Romina, que falla una cistella. Jo crec que era falta, jo he vist falta. La grada també, els àrbitres no, doncs per tant no ha sigut falta. Bola pel Sant Adrià. Jo crec que se'ls ha colat ara els àrbitres, perquè s'estaven mirant mútuament, no sé què es deien, i crec que se'ls ha colat ara la falta bastant clara sobre Romina Rodríguez. Sacarà de banda, de fons, Ariadna García. Pilota per Núria Grau. Ha fet fora Ariadna García, que prova un tir d'esquena de 3. Si fiques això, Ariadna, retira't, Si fiques això, retira't, Ariadna. Fora del snatch femení Sant Adrià, sacarà el Club Bàsquet Valls, sacarà la capitana, Raquel Arias. És brutal el pulmó que tenen aquestes jovenetes del Sant Adrià, perquè queden 12 minuts per acabar el partit i segueixen pressionant tota la pista com si no hi hagués demà. Romina amb la pilota, molt pressionada. Bola per Raquel Arias, també molt pressionada. De nou Romina. I segueix la pressió. Oh, Romina trenca la pressió, molt bé. S'aixeca de Romina 2. Falla el tir Romina, mala sort. Ara pel Club Bàsquet Valls, que torna a fallar un tir de Romina Rodríguez. Però, ai, ho heu vist? Romina Rodríguez acaba de fallar el tir i corre, la que corre més de la pista cap enrere i aconsegueix una lluita que els dona la possessió a l'equip de Benet Ibáñez. La Romina, que també en sap, això de tindre pulmó en sap, Sembla que no es cansa aquesta jugadora. Bola per Marta Jurado. Club Bàsquet Valls, ataca Lorente, que penetra. Lorente s'aixeca, ara sí, falta molt clara, Falta de Merche Carrillo, que ha intentat fer el tap, però la Lu, que ha amagat molt bé la pilota, s'ha emportat patacada al braç. Aquestes faltes no es colen mai, perquè és allò que xoca la mà amb mà i se sent tot el pavelló. Llançada tit lliure Lourdes Lorente. Anota el primer tit lliure Lourdes Lorente. 48-69. Lorente, el segon tit lliure dins. Si parlem de Canells, també hem de parlar de Lourdes Lorente. És una tiradora increïble, que té el Club Bàsquet Valls. Per tant, 49-69, queda un minut i mig per l'últim quart, ataca el Sant Adrià. S'aixeca Núria Grau, després d'un revés, que s'ha quedat totalment sola i anota 2 punts per al seu equip, el snatch femení Sant Adrià. Tot i la pressió del Sant Adrià, Raquel Arias acaba terra amb la pilota, però se n'en surt. Bola per Júlia Canyelles, Canyelles per la Lu, que apareix de fons. Oh, Lu, quina jugada. Llença Lu, però falla. Rebot que no pot agafar Paula Ben. Surt Sant Adrià al contraatac. Tota per Grau, no. Recupera Raquel Arias i falta de Grau. Antiesportiva de la jugadora del Sant Adrià, Núria Grau, sobre Raquel Arias. Un moment, perquè veig a terra. Qui és la de terra? Qui hi ha a terra? Marta Jurado està a terra, queixant-se del turmell. Malament, malament. Fa mala pinta, això.
Entra ara Manolo García, ajudant tècnic de Benito Ibáñez a la banqueta. Manolo García, que fa una feina increïble al Club Bàsquet Valls i que els equips professionals és necessària. Són els que noten el que passa al partit, l'estadística, porten l'estadística de l'equip per després poder revisar com han anat aquests punts, com han anat els resultats. Mala notícia, Marta Jurado surt totalment coixa de la pista, necessita canvi, però pràcticament no pot ni caminar. Ha entrat una altra lesionada del Club Bàsquet Valls, Jasmina. Entra la Jas a ajudar Marta Jurado a la banqueta i a canvi se'n va Marta Jurado a peu coix. Mala notícia pel Club Bàsquet Valls. I entra Laia Gené. Llançarà el primer tir lliure de l'antiesportiva Raquel Àries. Anota Raquel Àries el primer tir lliure. Recordem, és tir lliure d'antiesportiva, per tant no hi ha rebot, perquè l'antiesportiva vol dir que són 2 tirs lliures més possessió pel mateix equip que ha rebut la falta. Llença el segon Raquel Àries, aquest no la nota, 50-71. Aleshores, sacarà de banda del Club Bàsquet Valls, sacarà Raquel Àries. Pilota per Laia Gené. De nou per Raquel, Raquel Mamà per Laia Gené. Mamà. Pilota per Raquel Àries que penetra, doble per Lourdes Lorente a fora, torna a penetrar, fa passat enrere, step back de Lourdes Lorente i 2 punts pel Club Bàsquet Valls. L'1. Falta ara de Raquel Àries sobre la base del Sant Adrià, sobre Deva Bermejo. 52-71. Queden 40 segons per anar a l'últim quart. Bermejo amb la pilota. Sorprèn-nos, Bermejo. Intenta filtrar una passada cap a Merche Carrillo, que tot i tactejar-la 2 o 3 vegades se li'n va fora. Fora de Carrillo, s'acabarà el Club Bàsquet Valls. Laia Gené. Queda mig minut d'aquest tercer quart. Pilota per Júlia Canyelles. Ataca el Club Bàsquet Valls. Canvia la pilota de costat. I torna la pilota a la base, la Laia. Laia filtra passada per la Raquel. Raquel que la treu fora. Oh, quin tat de Bermejo, però com pot ser això? Bermejo, una jugadora baixeta, va fotut un bot que acaba de fotre-se una xapa. Júlia Canyelles, dels que fan goig. Hi ha molt de nivell en pista. Queden 15 segons per anar a l'últim quart. 52-71. Queden 10 segons. Pilota per Bermejo. Bermejo que passa la pilota. Paula Casadevall a punt de perdre-la, però no. S'aixeca ara Merche Carrillo. Falla el tir. Però rebot pel Sant Adrià. Rebot de Paula Casadevall que falla de nou. Rebot per Paula Casadevall que falla. I sobre la botgina falla el tir Paula Casadevall. Per tant, marxem a l'últim quart d'aquest partidàs. 52 pel Club Bàsquet Valls a 71 per les Nats femenins Sant Adrià. Està a la banqueta Marta Jurado amb gel al turmell. Fa mala pinta, però tot i així esperem que no sigui res. Que estiguis el més aviat possible en pista. S'enfaden aquí a la banqueta del Senat Sant Adrià, que llencen l'aigua, mentre que veiem a Antonio Sáez explicant últims consells, últims truquillos, últimes correccions per anar de cara a aquest últim quart, per acabar d'emportar-se el partit, que el té bastant de cara les Nats femenins Sant Adrià, tot i que el Club Bàsquet Valls, si destaca per alguna cosa, perquè mai es rendeix, i ho veurem aquí a l'últim quart, intentarà no posar-ho gens fàcil a les Nats femenins Sant Adrià. Queden 10 minuts de partit aquí al pavelló Joan Abellart, 10 minuts que poden ser molt i molt llargs. Són el segon claxon aquí al Joan Abellart, per tant vol dir que les jugadores de tots els equips han d'entrar en pista. Veiem les del Valls i ara les Nats femenins Sant Adrià en pista també. Torna en pista del Sant Adrià Merche Carrillo, torna a entrar que estava descansant Carla Grau, també està en pista Sara Ortuño, Mariona Teixidor. Pel Club Bàsquet Valls veiem Laia Gené, Raquel Àries, Júlia Canyelles, Lourdes Lorente i la joveneta Paula Ben. Faltava una jugadora del
Snatch femení Sant Adrià, que era Irene Medel. Està en pista. Bola per Sant Adrià. Pilota per Carla Grau. Carla Grau per la joveneta. Sara Ortuño, aixeca, rep. Tap, falta, no sé què ha sigut això. Rebot. Doncs ha fallat. Ha fallat Sara Ortuño, però el rebot de Merche Carrillo que rep la falta. Sacarà de fons Irene Medel. Pilota per l'Snatch femení Sant Adrià. Defensa el Club Bàsquet Valls. Seva pròpia pista. Saca el Sant Adrià. Merche Carrillo. Juga de cul, posteja, s'aixeca. S'aixeca i rep la falta de Laia Gené. Llançarà 2 tirs. Merche Carrillo. Bon posteig ara de Merche Carrillo. Tirant aquí de força física, jugant d'esquena a Cistella. I finalment ha aconseguit una falta per 2 tirs. Llançarà Merche Carrillo. Primer tir lliure. Ara sí, dins. Merche Carrillo, primer tir lliure per l'Snatch femení Sant Adrià. 52-72. Segueixen aconseguint aquesta distància de 20 punts els jugadors d'Antonio Sáez. Falla el segon tir lliure. Carrillo. Ataca el Club Bàsquet Valls. Júlia per Laia. Laia Gené amb la pilota. Paula Ben. De nou per la Júlia. Canyelles. Bloqueig a Paula Ben. Passa la Júlia Canyelles. Pilota per la Lu. Penetra Lu. S'emporta. Oh, quin robo. L'ha robat molt bé Sara Ortuño, que corre en contraatac. Sara Ortuño ella mateixa. Sant Adrià. Pilota per la Sara. Per al joc. L'àrbitre. Perquè s'han portat un cop Paula Ben, jugador del Club Bàsquet Valls, que es queixa d'un cop al braç. Partit parat aquí el Joan Abellart, 52-72, queden 9 minuts i poc més de 10 segons per acabar l'últim quart de partit, per anar al final de partit. Paula Ben, que parla amb Sara Ortuño, 2 jovenetes, les 2 més joves de la pista segurament. Riuen, es dona la mà, amistat, doncs hi haurà canvi. No pot seguir Paula Ben. Ostres, notícia, perquè sembla que estava bé, doncs no. Demana canvi Paula Ben, marxa del Club Bàsquet Valls Paula Ben. Veurem qui entra. Doncs entra la veterana i triplista, Betty Salat. Mala sort per aquest últim quart al Valls, que ja en porta 2 de lesionades. Una al tercer quart, que ha sigut Marta Jurado, i ara sembla que Paula Ben també s'ha fet mal al braç pel Club Bàsquet Valls. Tot això, s'aixeca Merche Carrillo de 3, falla, bola pel Sant Adrià, recupera Sara el rebot, jugadora brutal. De nou Mariona pel Sant Adrià, llença de 3, aquest cop no ha tocat ni aro. Fora del Sant Adrià, sacarà davant del Club Bàsquet Valls. Aquest primer minut de l'últim quart bastant aturat. Sacarà el Club Bàsquet Valls, tot i la pressió, se'n surt Laia Gené, que també rep una alta pressió ara de Carla Grau, bola per Júlia Canyelles. Gené contra Carla Grau. No ho veu clar, bola per Betty Salat, gira la pilota de costat per Júlia Canyelles. Bola per la Lourdes Lorente, que ha fet tota la pista votant, revés, s'aixeca i 2 punts per Lourdes Lorente. Qualitat no li falta a la Lu, Jugadorassa, la Lourdes Lorente del Club Bàsquet Valls, que va jugar fa poques setmanes l'All-Star de Copa Catalunya. Pilota pel Sant Adrià, Sara per Mariona. Mariona posteja, Mariona penetra, Mariona s'aixeca, Mariona falla. Rebot per Lu per Júlia, corre el Club Bàsquet Valls. Bola per Betty Salat, per Laia Gené i finalment a Raquel Arias. Canvia de costar la pilota al Club Bàsquet Valls. De nou per Betty. Molt bon passe de Betty cap a Júlia, que no s'atreveix a aixecar-se i recupera Carla Grau. Oh, Carla Grau se la passa pel darrere i deixa Betty enrere. Carla Grau, entrada per l'esquerra. 2 punts per Carla Grau. I això fa que Benet Ibáñez hagi de demanar temps mort. 54-74. No sé per vosaltres qui serà el jugador del partit, però sens dubte Carla Grau està marcant la diferència de l'equipista. Temps mort aquí al Joan Abellart, a la televisió. Parla Benet Ibáñez a la banqueta del Club Bàsquet Valls, acabant de polir conceptes, mentre que la banqueta de l'Snatch femení Sant Adrià dona els últims consells abans que s'acabi, que s'esgoti aquest minutet de temps mort. Antonio Sáez.
Saez, que s'allarga una mica en el temps mort, i l'àrbitre que li reclama que torni en pista. Ara sí, entrenant les jugadores de l'Snatch femení Sant Adrià. S'acabarà el Club Bàsquet Valls després d'aquest canaston de Carla Grau. S'acabarà Raquel Àries. Pressió, zona pres de nou per Sant Adrià, que quasi recupera pilota però va fora. S'ha quedat de nou Club Bàsquet Valls. El bàsquet existeix a la zona, defensa en zona, que vol dir, ja ho sabeu, la zona, col·locar-se en defensa de la teva pròpia pista i limitar tots els espais possibles a l'equip rival, però també hi ha la zona pres, que és el que fa aquest equip, que de fet recupera pilota el Sant Adrià amb la zona pres, que és col·locar-se per limitar els espais, però a camp contrari. I ho fa molt i molt bé l'equip d'Antonio Saez, aquesta zona pres, que no deixa respirar el Club Bàsquet Valls, que col·loca les jugadores amb una alta pressió. Han recuperat la pilota, ha sigut fora del Club Bàsquet Valls. Sacarà el dorsal número 4, Irene Medel, per l'Snatch femení Sant Adrià. Carla Grau. Grau per Paula, que s'aixeca de dos, falla el tir ara i rebot per Romina. La més baixeta de la pista, Romina Rodríguez, però tant li fa. Ho agafa tot, és un imant per la pilota. De fet, té la pilota un altre cop Romina Rodríguez. Hola per Betty Salat. Canvia la pilota de costat cap a Laia Gené. Laia Gené a l'esquena per Raquel Àries. Aro passat Raquel Àries, aro passat d'esquena, però no ha notat Raquel Àries, que no ha tocat ni aro. Llàstima perquè era bonica. Corre el Sant Adrià. Pilota per Mariona Teixidor sota l'aro. Passi d'esquena, que no arriba a les mans de Carla Grau i se l'emporta Romina. Romina entre 4, Romina entre 5. Romina s'aixeca, Romina, sí. Entrada de Romina, 2 punts pel Club Bàsquet Valls. Carla Grau amb la pilota. Raquel li intenta ficar la mà pel darrere, no troba la pilota i li pita falta a Raquel Àries. Aquestes faltes són justetes. Els que hem jugat a bàsquet ho sabem, que posem la mà pel darrere, buscar la pilota, i sovint no toquem ni pilota ni jugador, però l'àrbitre interpreta que és falta. Treu de fons el Sant Adrià. S'aixeca Marta Claret, no l'encerta ara. Rebot per Romina, que rep la falta de Carla Grau. Falta per la dorsal número 15, Carla Grau sobre Romina Rodríguez. Saca el Club Bàsquet Valls. Antonio Saez, que no es conforma amb la defensa de les seves jugadores, i encara demana més pressió i més intensitat. Pilota per Betty Salat, Club Bàsquet Valls. Raquel Àries busca la penetració, no ho troba bé. Doble per Laia Gené, que està sola a 3, s'aixeca, falla per poquet. Laia Gené el triple, però rebot per la capitana del Club Bàsquet Valls, Raquel Àries. Penetra Raquel. Ha sigut falta ara de Mariona Teixidor sobre Raquel Àries, que llançarà 2 tirs lliures. Prepara el canvi Benet Ibáñez. Anna Tibau, la que està a punt d'entrar. M'imagino que serà per la tiradora, per Raquel Àries, perquè no efectua el canvi fins després dels tirs lliures. Raquel Àries, primer tir lliure dins, 57 pel Club Bàsquet Valls. Anota el primer tir lliure Raquel Àries, que llançarà el segon. Flexiona, estira el braç i dins també aquest segon tir lliure de la capitana del Club Bàsquet Valls. 58-74. Us ho he dit, que marxaria Raquel Àries i així serà. Entra Anna Tibau i se'n va Raquel Àries. Pilota per Carla Grau. Apunteu-vos aquest nom, perquè és una jugadora amb molt de futur, amb molt de bàsquet. Segueix el Sant Adrià, però això de Tibau no aconsegueix recuperar la pilota, sacarà Mariona pel Sant Adrià. Pilota per Grau. Com no? Veu per Mariona Teixidor. Teixidor que la dona per Marta Claret. Claret passi sobre Paula Casadevall, que rep la falta del Club Bàsquet Valls. Veurem què diu l'àrbitre. Doncs li dona 2 tirs lliures a l'Snatch femení Sant Adrià, que va guanyar en aquest partit 58-74. 2 tirs lliures per Paula Casadevall. Primer tir lliure anotat per Paula de l'Snatch femení. Es prepara ara per entrar a la banqueta del Sant Adrià la base d'Eva Bermejo. Segon tir lliure que no li entra Paula del Sant Adrià. Rebot de l'1, que se li va la pilota fora.
Per tant, segurament hi ha cosa del cansanci. Serà pilota pel Sant Adrià. Marxa Irene Medel. Entra Bermejo, el número 7 de les Nats femení. Sant Adrià, sacarà de fons elles mateixes. Sant Adrià vol aparcar-la Grau. Grau canvia la pilota cap aquí, cap a Bermejo. Bermejo amb la pilota, penetra. Doble de nou cap a fora, llançarà de 3. Sant Adrià, un altre cop Aigua. Bueno, Aigua no toca el taulell, però no toca Aro. No toca Aro. El Sant Adrià i corre la contra Romina, amb un revés pressió. Romina, quina cistella de Romina Rodríguez pel Club Bàsquet Valls, que tot i anar perdent 60-74 a 75, Romina ha fet una cistella d'aquelles que fan aixecar tot el pavelló. Alhora Bermejo aixeca de 3, no toca Aro. Què li està passant al Sant Adrià aquest últim quart? El Senat femení Sant Adrià, que venia enxufant-ho gairebé tot, té dificultat ara en anotar en aquest últim quart i poca broma perquè estan només a 15 punts i tot i que sigui una diferència contundent, 15 punts per 5 minuts i mig, si ja sabeu qui és el Club Bàsquet Valls, el coneixeu, sembla ser que això no serà suficient per la tranquil·litat d'Antonio Sáez. Hi ha partit aquí al pavelló de Joana Ballart. Saca Laia Gené, que regala la pilota cap a Bermejo. Bermejo per Grau, recupera Romina. Romina es llença a terra, surt votant Romina. Oh, Romina! Oh, Romina entre 3. Llàstima el passe que falla. Romina recupera Marta Claret pel Sant Adrià. Per Carla Grau. Romina Rodríguez, no para. Marta Claret, entrada a pas. Pas canviat de Marta Claret. Què has fet, Anna Tibau? Ha fet 2 punts Marta Claret, que marxa i entra Sílvia Juanola, i veiem com Anna Tibau ha fet un error de preinfantil, que és sacar entrenant a la pista. Tibau, si saques de fons no pots trepitjar la línia. Per tant, és possessió per Grau. Sant Adrià, 60-77. Guanya el Senat femení Sant Adrià. Juanola, que s'aixeca i rep la falta, però no anota. Sílvia Juanola llançarà 2 tirs lliures. Canvi ara l'equip de Benet Ibáñez. Entra Joana Duran i marxa a la base la joveneta Laia Gené. Laia Gené, que és una jugadorassa que tot i físicament ser petitona, aconsegueix fotre's pels forats que ningú veu. A tot això, nota el primer tir lliure pel Sant Adrià, Sílvia Juanola. 60-78. Segon tir lliure de Juanola, aquest cop el falla, rebot per Betty, Tibau, rebot de Tibau, bon rebot Tibau, surt votant Tibau. Anna Tibau per la Lu, Lourdes Lorente amb la pilota, de nou per Tibau. Tibau que li diuen tira, que està sola, però no veu així, penetra. I a la penetració rep la falta de la petitona Bermejo, de l'Esnat femení Sant Adrià. Bermejo, que a mi m'han dit que és cadet i que ha guanyat els campionats d'Espanya amb Catalunya i medalla d'or, però és que fa un bàsquet tan espectacular que jo diria que és sènior. Per mi no és cadet, Bermejo. A tot això, cistella de llibreta, passe de Betty Salat a l'esquena de Romina Rodríguez, que anota, 62-78. Ataca Bermejo. Bermejo per Sílvia Juanola, Juanola per García. Ariana García, que ha fet un partidàs, sobretot a la primera meitat del partit. Per Grau. Grau cap a Paula Casadevall, s'aixeca, no. Romina salva al fora i queda bola morta. Vale, Anna Tibau, Club Bàsquet Valls. Contraatac per Romina Rodríguez. Bola per Lu. Lu que prova el 3, no ho ha vist clar, per tant no ha llançat. Bola per Tibau, que penetra Tibau. Falla l'entrada ara Anna Tibau. Surt en contraatac Bermejo per l'Esnat femení Sant Adrià. Ariana García, ara sí que és Bermejo. Bermejo amb la pilota. Bermejo que no veu clar, gira la bola enrere, llença de 3 al Sant Adrià, torna a fallar el triple ara de l'Esnat femení Sant Adrià. Per tot això, fora de Sílvia Juanola, possessió pel Club Bàsquet Valls. 62-78. Temps mort al pavelló Joana Ballart. 62-78. Queden 3 minuts 47 segons per acabar el partit. I sentim aquí a l'afició local descontenta per aquesta última acció. Antonio Sáez, que està a punt
si més no, d'aconseguir una nova victòria per les noies del Snatch femení Sant Adrià, per mantindre-se a dalt de tot de la classificació. Recordem que van terceres, i el Benet, que intenta fer alguna jugada d'estratègia, treure una mica de màgia per aconseguir, si més no, ficar difícil el partit a Antonio Saez, o si pot ser guanyar el partit i mantindre-se allà a mitja taula. Entren en pista les jugadores del Club Bàsquet Valls, no veiem cap canvi. Tenim temps, doncs ho direm. Segueixen en pista Lourdes Lorente, Betty Salat, Anna Tibau, Romina Rodríguez i Joana Duran. Ara sí, s'acaba el Club Bàsquet Valls, jugadores de Snatch femení Sant Adrià en pista. Bermejo, García, Grau formen aquesta pressió, la zona press, pista ofensiva. I així és. García apreta la bola d'Anna Tibau, que té la bola Tibau amb la pilota. Canvi de mà, no ho veu clar. Passa pista Anna Tibau. Ha aconseguit trencar la pressió de García. Bola per Romina. Romina que també rep pressió de Grau. Grau que pressiona com una bèstia, però segueix la pilota pel Club Bàsquet Valls. Tibau per Joana Duran. Peneta Duran. Duran que s'aixeca, no aconsegueix anotar, però sí que aconsegueix rebre una falta que li permetrà anar a la línia de tir lliure. Falla el primer tir lliure Joana Duran. S'aixeca ara Joana Duran. Segon tir lliure anotat pel Club Bàsquet Valls. 63-78. Queden 3 minuts i 20 segons per acabar el partit. Pilota per Grau. Grau per Bermejo, que finta de 3. Rellisca Bermejo, però no perd la pilota. Això vol dir tècnica individual. S'aixeca de 3. Sant Adrià. Llença de 3. Paula Casadevall, que no li entra el 3. Ara sí, Bermejo tira de 3. Triplazo d'Eva Bermejo per l'Snatch femení Sant Adrià. 63-81. Pita doble estada de Romina. Pel Club Bàsquet Valls sacarà García per l'Snatch femení Sant Adrià. És el que dèiem, aquest joc fabulós que fa el Club Bàsquet Valls no li està servint per aconseguir guanyar el partit, tot i que l'està competint amb totes les ungles de les jugadores del Club Bàsquet Valls. L'encert de Sant Adrià, que de fet Andrea García tira de 3, ara falla. L'encert de les jugadores de Sant Adrià no permet retallar distància les jugadores del Club Bàsquet Valls. 63-81. Bola per Joana Duran. Pilota per Romina. Romina per Betty Salat. Salat per Joana, de sota Cistella. S'aixecarà Joana, tap. Tap d'Andrea García, rebot per Romina, que no aconsegueix fer-se en la possessió de la pilota. Sacarà l'Snatch femení Sant Adrià. Pilota per la base. Bermejo. Bermejo per Grau. Partidars de les dues jovenetes de l'equip. Intercepta el passe Romina, sacarà de fons el camp ofensiu. Club Bàsquet, Snatch femení Sant Adrià. Canvi ara a l'equip d'Antonio Saez. Entra Irene Medel i marxa, per mi, la jugadora del partit, Carla Grau. Pilota per l'Snatch femení Sant Adrià, Irene Medel. Bermejo, Bermejo que finta. Pilota que arriba a l'altra part de la pista. Capdavall. Sobre la botzina, s'aixeca ara Silvio Jamola, però no aconsegueix anotar. Surt el Club Bàsquet Valls, s'ha anat Tibau amb la pilota. Tibau al límit de fer passes, però ho ha salvat. Pilota per Romina Rodríguez. Segueix Romina, bola per Joana i un pèl alta la bola aquesta del passe de Romina a Joana, que Joana és baixeta i no ha aconseguit arribar a aquest passe de Romina. Sacarà Ariadna García, del Snatch femení Sant Adrià. Pilota per la base d'Eva Bermejo, una pilota a les mans. Marca la jugada 4. Bola, de fet, per la 4, Irene Medel. Medel per García. García per Casadevall. Casadevall per Medel. S'aixeca de 3, ara. Snatch femení Sant Adrià, aigua.
El rebot de la Sant Adrià també ha sigut fallo en el tir. Surt el contraatac Club Bàsquet Valls. Pilota per Anna Tibau. Tibau per Joana Duran. Duran per Romina. Bola al costat de la Lu. Lu de 3. Sí! Ai, Lu, no caiguis. Triple de Lourdes Lorente. Contraatac ràpid de l'estat femení Sant Adrià. Propietat falta del Club Bàsquet Valls. Recordem que estan en bonus tots dos equips, 5 faltes per l'equip local, 5 pel visitant. Per tant, seran 2 tirs lliures per l'estat femení Sant Adrià. 2 tirs que tirarà Paula Casadevall. Primer tir lliure, anota. Primer tir lliure, Casadevall. Fa cistella l'estat femení Sant Adrià. 66-82, segon tir lliure també anotat de Casadevall, 66-83. Bola per Romina Rodríguez. És ràpida Romina, i com bota. Se n'en surt de la pressió, bola per la Lu, Lu s'aixeca de 2 i falla el tir Lu. Pilota per Bermejo. Ara sí que queda menys d'un minut per acabar el partit. Recupera Anna Tibau. Tibau per la Joana. Joana per Tibau. Tibau penetra. Tibau dobla per Joana. Joana arriba molt apurada i falla el tir. Falla el tir Joana Duran. Serà pilota per l'estat femení Sant Adrià, que ha arribat tard. Romina el rebot i ha fet falta. Per tant, seran 2 tirs lliures de nou per l'estat femení Sant Adrià. 41 segons per acabar el partit aquí al Joan Abellart. 66-83. Sembla ser que ja s'emportarà la victòria a l'equip d'Antonio Sáez. L'estat femení Sant Adrià llançarà tir lliure. Irene Medel. Llançament. Flexiona, estira el braç, falla el primer tir lliure Irene Medel. De nou Irene Medel llançarà el tir lliure. Torna a fallar Irene Medel. Poc encert en els tirs lliures, però rebot. Rebot brutal de Sílvia Juanola, que nota cistella de 2. 2 punts més per l'estat femení Sant Adrià. Ataca Tibau, queda mig minut per acabar el partit. Bola per Betty Salat. Fins al final, que lluita el Club Bàsquet Valls. Tibau per Romina Rodríguez, amenaça de 3. No, segueix votant Romina. Romina penetra, Romina es fica en un caos i perd la pilota. Recupera Bermejo. Bermejo surt de la pressió del Lu. Bermejo per Juanola. Juanola passa endins cap a la seva companya Paula Casadevall. 2 punts per l'estat femení Sant Adrià. Queden 10 segons. Ataca Anna Tibau i rep falta el jugador del Club Bàsquet Valls, que anirà a tir lliure. 66-87. S'acaba això ja, s'acaba aquest partit. Queden 7 segons per acabar el partit, llançarà Tibau el primer tir lliure. Anota el primer tir lliure Anna Tibau. 67-87. A puntet ara de tirar el segon tir lliure Tibau. Llença Tibau, segon tir lliure, dins, tir lliure de Tibau. 68-87, queden 5 segons, bola per Bermejo, Bermejo pressionat per Romina. Romina per Irene Medel, Bermejo, ha de llançar, no, bola per Medel, oh, quina jugada, falla Medel. L'última jugada del partit, per tant, final el Joan Abellart, 68-87, victòria per l'equip d'Antonio Sáez, l'estat femení Sant Adrià, que aconseguirà mantenir-se una jornada més a dalt tot de la classificació.